A través del web d'Actuable ha aparegut recentment per la xarxa una petició per evitar l'acomiadament d'un treballador de la biblioteca. Actuable és un lloc que permet a la gent fer peticions dirigides o personalitzades, que són secundades i signades online per qui ho consideri oportú. Tot va començar a primers d'any, quan el corresponent ple municipal es van aprovar els pressupostos municipals per aquest any 2012. Fruit de l'actual conjuntura socioeconòmica, l'administració local s'ha trobat amb la necessitat de fer retallades i els pressupostos d'aquest any també s'han hagut d'adequar. Com a conseqüència directa hi ha l'eliminació de dos llocs de treball dins de l'Ajuntament, en concret, una a la biblioteca i una altra plaça d'administratiu a la policia. A vegades és una mica difícil d'entendre. Afectaria a dos treballadors, a un treballador de la biblioteca i un administratiu de la policia. L'únic que hem pogut fer és presentar una al·legació contra aquests pressupostos. Per tal d'evitar la pèrdua d'aquests llocs de treball, hi ha hagut diverses iniciatives i una d'elles ha estat aquesta petició online. En aquest cas, la petició feta a través de l'Actuable va dirigida al regidor Pere Freixas i l'han avalada més de 260 signatures. Com a justificació, es publiquen dades diverses, com el cost per habitant que representa la biblioteca, l'ús que en fan els cardedeuencs i les activitats que s'hi realitzen. Actualment, aquests acomiadaments estan paralitzats per les al·legacions fetes per la part sindical al procés d'aprovació dels pressupostos del 2012, que l'equip de govern ha de resoldre abans del ple municipal a final de març.